els esports, bon dia. Acaben de jugar-se dos partits de la segona divisió B. Victòria al Constància, 2-1 contra el Llagostera i empat a 1, en aquest cas, de l'Atleti Balears. Oriol en el debut de Xichi Soler a la banqueta. Però pitjor li va anar al Mallorca, que a 7 punts de la permanència veu escapar la primera divisió. 70 minuts de bon joc i un espectacular gol de Giovanni Dos Santos no basten i demostren el bloqueig mental del conjunt vermell. Aquest penal inexistent de Nunes va enfonsar els mallorquinistes, que acabaren perdent per 1-3. Un centenar d'espectadors escridassaren els futbolistes i el president en funcions, Serra Ferrer, a la sortida dels cotxes de l'estadi. I victòries per 2-1 del Barça i Real Madrid després de remuntar el Sevilla i Deportivo. I Rafael Nadal ja s'entrena a Acapulco, on aquesta setmana disputa el tercer torneig de la gira sud-americana. I qui vol seguir les seves passes és Carlos Pinedo, un tenista eivissenc que lluita per jugar al Roland Garros en la categoria alevina. I qui vol seguir les passes del manacorí és Carlos Pinedo. L'eivissenc lluitarà per ser el representant espanyol en el pròxim Roland Garros, en la categoria de la Vins. Participarà el mes d'abril en el Màster de Madrid, juntament amb els 8 millors jugadors espanyols del rànquing Longines Spain Tour 2012. El guanyador d'aquest torneig tindrà automàticament el bitllet per viatjar a París. En Carlos s'entrena 4 hores diàries, 5 dies a la setmana, al Club de Campo d'Eivissa. Sap que ha d'estar al 100% si vol tenir opcions de guanyar el Màster Nacional, que es disputarà a final d'abril a Madrid. Poder intentar luchar y clasificarme al Roland Garros y jugar muy bien ese torneo. Si entreno mucho veo que puedo llegar y tengo que seguir entrenando. En Carlos té 12 anys i va acabar 2012 com a subcampió del segon circuit Longines Spain Junior Tour, un resultat que el va situar entre els 8 millors d'aquest tour i es va guanyar el dret a ser el màster d'on sortirà el representant espanyol al pròxim Roland Garros en categoria Levi. És també el número 51 del rànquing nacional de la seva edat. És un jugador muy tenísticamente muy completo, tiene un juego diferente a los demás. En España casi todos los jugadores, la mayoría, juegan pasando mucho la bola y jugando muy liftado, y él es un jugador más bien agresivo, de puntos no muy largos, cortos, de irse a la red, por ahí es por donde puede hacer daño. Si ha de triar un jugador del circuit ATP, en Carlos ho té clar. Me gusta cómo juega mucho Novak Djokovic, porque le pega muy bien cuando está subiendo la bola y no le da tiempo al otro a reaccionar. També es fixa molt en Rafa Nadal. Me parece que juega muy bien porque corre mucho y le pega muy fuerte. Yo creo que ahora va a entrenar muy bien y se va a volver a poner top del mundo. I mentre somia poder imitar algun dia els seus ídols, Carlos Pinedo es prepara per donar la sorpresa al Màster de Madrid.